Laura de Muntanyola. Em queda bé, diu en Tomàs. Nou nom per la nova vida que m'espera a la ciutat de Comarquinal. Jo, que només era una noia orfa d'un pare mal pianista i mal pintor, amb una vida pobra a la ciutat de Barcelona, he triomfat amb aquest marit que Déu m'ha ofert amb la seva generositat divina. Feliç? Sí que ho sóc, feliç amb en Tomàs, el qual estimo i estimaré per sempre. Estimada cosina Maria, espero un fill. Em sento tan sola i tinc tanta por.
Estimada cosina Maria, d'ençà la meva última carta, que encara havia de tenir un fill, han canviat moltes coses. De fet, vaig tenir una nena preciosa. Em dol dir-te que ens va abandonar poc temps després que m'omplís altre cop de felicitat. T'enyoro. Laura.
Al punt que Laura deixa Comarquinal, se n'adona que se n'embada de bo, més pobra que abans d'anar-hi. Marxa sola d'aquesta ciutat que tant li ha repudiat. I ara se n'allunya per sempre.